Amics, la campanya està malalta. Pateix una epidèmia de cositis aguda. Bombers, piròmens, polisaures antiocupes i tots contra Mas i Duran, enfebrats de jihadistes i delinqüents. Hi ha algun metge a la sala? El doctor Quim Baltries fuig d'estudi per fer dissabte. Es veu que ara vol arreglar el traster de la ciutat. Home, no sé jo si l'espai entre Montjuïc i el Llobregat serveix gaire per guardar-hi trastos, però després de la proposta dels bibis de musclos per a joves, jo ja em poso a tremolar. El senyor Portavella s'emmiralla en el pediatre George Clooney de Urgències i vol fer de cangur, de barri. Que me'n faci a mi de cangur, a 7:45 a casa, que vull que m'acotxi. El senyor Sarkozito és el doctor no. No als immigrants, no als ocupes, no a l'ensenyament només en català, no, no i no, senyor Sarkozito. Ha provat de posar un sí a la seva vida? Al principi costa, ja se sap la novetat, però veurà que un cop s'hi acostumi, després no podrà passar sense. La doctora Mayol Quinn vol posar ordre al Far West a base d'homeopatia verda i repartir receptes contra la pobresa. Entre tanta eminència, el senyoreu fa de Doctor House. No, no és que vagi coix, és només que qüestiona les idees blanc i blu del senyor Trias. No es poden fer diagnòstics des de la improvisació, no. Cal tenir una pissarreta, uns ajudants de cervell despert, com jo, i relacionar tots els símptomes del malalt per trobar-ne el remei. I és que ja ho diu la saviesa popular. A vegades és pitjor el remei que la malaltia. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.